Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. Re. Al xup-xup. Atenció, atenció! Se fa saber que el concurs de solfeig serà demà. Els interessats, passeu pel punt d'inscripció. Gràcies! Ah! Ah! M'hi apunto! D'això, què és solfeig? Llegir les notes d'una partitura. Ah, fàcil. Oh, no sé si és tan fàcil. Sí, re... Quantes notes? Sí, moltes, i s'han de llegir a ritme. Vos convé practicar molt. Miau, miau. Tu també hi vols participar? Miau. Això és que ja saps quin és el premi. Miau. Quin premi? Un guisat. Un guisat? Quin instrument és? No l'havia sentit mai. No és un instrument, és un plat de cuina deliciós. Saps per què? Perquè se fa a poc a poc. El secret és que ha d'estar 12 hores fent xup-xup. 12 hores? Quina feinada! I qui el farà? Jo mateix. I en Duduà m'ajudarà. Alirò, que tenim feina. Nosaltres a fer ser guiat i vosaltres a practicar. Si, sol, re, si, sol, si, re, sol... Ai, sí que és difícil. A veure. Si, sol, re, si, sol, si, re... Seba, domàtica, pastanaga, col... Quedarà un guiat per llepar-se els dits, Duduà. Jasmine, ja han començat a fer-se guiat. I tu, que no practiques. Ai, sí! No és cap allà que ha d'anar. Hola, Dubidú. Per on vaig? No és cap allà. Adéu, Dubidú. Adéu, guisat! Ja comença el xup-xup. Escolta, Duduà. Els sents són els gusts de tots els ingredients que se mesclen a poc i se van lligant. Aviam... Si sol, re, si sol, si re, sol, si sol... Una batucada! Jo també vull tocar! Sents quina bona olor. El pet xup-xup ens ha quedat espectacular. Ai, avui ha sigut un dia genial, Tachan. No he parat. Practico una mica més. Ja està. Comença el concurs de solfeig de Soundland. La primera participant és la Jasmine. Si, sol, re, si, sol, si, re, sol, si, sol. Arriba el torn de ses la-la-las. I finalment, en Dubidú. Per aclamació popular, el guanyador del concurs de solfeig de Soundland és... En Dubidú! Enhorabona, Dubidú!
encantat com ho has fet. Ha fet xup-xup. Què vols dir? Que ha dedicat el seu temps. Ha practicat a poc i amb paciència, com en Duduà i jo hem seguit. Aquesta olor és el guisat? El xup-xup és un secret genial! Una volta i un cop més i tornem i no ha estat res. Un intent i un altre intent, de mica i anar fent. Primer a poc ben lent, estudiant el moviment. Sense córrer ja vindrà el moment de demostrar que ara en saps i pots fer el que mengis tota l'olla, dubidu. I no, vinga, ha guiat per tothom. Tachan!